aquestes dues tècniques que pot tenir la figura, que és molt més precisa, amb una abstracció més, direm, controlada, però de fet pintar l'aigua d'aquesta manera és la manera més natural, crec jo. No hi ha millor manera de pintar l'aigua que amb aigua. Aquí veiem esquitxades, per exemple, tots aquests punts d'aquí. Dóna la sensació que els pinzells anaven al final així. Sí, però és que de fet l'aigua és això, vull dir, no té cap... Però clar, això donar aquesta sensació de moviment amb aquest joc de mans s'ha de controlar, perquè si no s'embrut tot això i tot això. Bueno, l'has de guiar més que res. Sí, poses l'aigua i la vas guiar en funció del que t'interessa buscar, no? I sobretot això, el joc de capes jo crec que és essencial per representar l'aigua, perquè normalment quan la vols treballar massa es torna un bloc i l'aigua és lleugera, vull dir, no és... Quants colors, quantes capes poden haver dins l'espai així? Depèn del dia que tingui. Hi ha vegades que trobes el que busques en 2 o 3 i n'hi ha que en tenen hasta de 20. Vull dir que, per exemple, aquí, a mesura que vas pujant les algues, les roques, tot això, ha d'anar pujant, no? Però el quadre va demanant també, no? Exacte, el que va demanant el quadre, exacte. El quadre veus que aquí puja una mica més, fa una mica més, fer una sessió, fer una verdura, fer una capa més, no? Clar, després hi ha la improvisació en funció del que et dona l'aigua, no? Per exemple, si et fa unes aigües o unes llunes, per exemple això, pots aprofitar-ho i fer una roca de l'espai aquest que t'ha quedat. I és construir el quadre en funció de la improvisació, no? Està bé perquè tu fas el dibuix i el dibuix amb el llapis es queda. Sí. Heu observat que l'artista planteja el quadre, el dibuixa, l'esbossa i va fer amb les capes. Que les capes, el que el Joan diu, són unes veladures molt fines, molt suaus, i en molts casos no aconsegueixes atabar el dibuix inicial. Es queda el llapis com un component més del quadre que jo personalment crec que li queda part. Es queda molt bé, que es veu realment el treball que hi ha sobre, no? El planteig de la peça. Clar, és el que deia, sobretot perquè m'interessa molt que es vegi el contrast aquest que deia Lluís, que són dues tècniques totalment diferents, però que em basten bé, no? Parlaves de la improvisació, vol dir que tu tens l'idea de com fas un quadre, tens l'idea del tema central, el que serà el punt de centre de la peça, de la figura, i a partir d'aquí comences a fer tot el seu entorn. Vol dir que això d'aquí el quadre va portant ell mateix cap on has d'anar. O pot ser-hi, però... O pot ser-hi, o pot ser així, o... Exacte. És dir, que això després va naixent en funció de com va naixent la peça. Exacte. I és el que deies. Ho deies molt bé que la figura era l'excusa per contextualitzar tot l'espai i poder-te permetre que tot això cobra sentit. Si dius la figura es torna més pla i més dispers, no? És més que res un referent. Aquest és el referent visual. Quan comences a mirar el quadre, quan miro un quadre, que mires els punts més clars, el que més entens. Comences per aquí, veus això, saps perfectament. És una figura que visualment saps el que és, i a partir d'aquí comences a voltar amb els ulls, anar seguint una mica el xoc que et marca l'artista a l'hora de fer-lo. I acabes, pots acabar perdut per aquí dintre, pots acabar no sé on, però el sentit de visió de la peça està en funció de la llum que l'artista hi ha donat. I això condiciona el recorregut visual que tu vas fent sobre l'obra. Però en aquest cas és molt fàcil, perquè l'ha controlat molt bé. Si tu has fet l'exercici d'anar mirant, vas seguint i abans no t'apades aquí, vull dir, arribaràs al final aquí, no? I això, com dèiem, està a l'abast dels que realment són hàbils, no hi ha més. Hi ha un quadre de la manera que m'agrada molt, que és el Sí, de qual... Sí, és que... El de la noia que estàs llegint, però està molt bé perquè és una peça que hi ha una persona llegint, sentada amb vestida negra, i ara perquè és un element de composició que és la part, diguem-ne, d'aquesta negra com una tovallola negra que s'escapa una miqueta, que sense la tovallola la peça seria com sosa, no? I aquest to que tu li has donat, aquesta suposo que és una composició que tu has vist, que has llegit posteriorment, crec que dona a la peça un encant nou que fa que la peça sigui més interessant. No només la figura en si, i dona aquest punt diferent, fresc, tot i sigui un negrit
buscat guins, no? Sí, i aquest seria una mica el contrari que el que estem parlant ara. El tema és la figura, Sí, és la figura, el protagonisme total, però el que dius tu que hi ha la pàtina aquesta amb aquest tros de tovallola. Molt bé, coneixem l'artista, coneixem la seva obra. Jove i maco, Sí? Molt bé.